Nova edició avui del Down Urban Barcelona, una competició per a bicicletes de muntanya que baixen a tota velocitat per un terreny que teòricament no és el seu, com les escales del Palau Nacional de Montjuïc. Jordi Simó ha estat el vencedor després de superar per molt poc Pasqual Canals, que partia com el favorit. Canals ha apurat molt en el seu descens i al trencar, aquí ho tenen espectacularment la roda del darrere, ha quedat sense cap opció. Altres riders destacats avui han estat Nil Banderas, que ha acabat segon, John Pardo, Adrián González o Gerard Álvarez. La pròxima prova urbana extrema per a bicicletes de muntanya es farà a Lleida el dia 7 d'octubre. Després de 3 dies de competició, avui s'ha acabat el Camí Cavalls a Menorca, en una jornada passada per aigua.